Bé, comencem la ponència del professor Francesc Roca, que és professor de Política Econòmica de la Universitat de Barcelona, ha estudiat l'estructura social i econòmica de Catalunya des d'una perspectiva històrica, és autor de Jaume Miravitlles, informe sobre l'economia franquista de postguerra, i amb Víctor Hurtado, Catalans al món, atles de la presència catalana al món. I ens parlarà de la falsificació de la història. Haig de dir ràpidament que ahir i avui m'he passat aquí moltes estones i això està molt millor del que m'esperava. I no sóc pessimista, però, per exemple, aquest matí hi ha hagut les intervencions, us conec, sobre què és, i ahir Rafanell i Lluís Duran, però he quedat bastant impactat, de manera que el que jo havia fet, que ho llegiré, que n'estava bastant content, ara ja no n'estic tan content, diguem-ne. Perquè el nivell és molt alt. No sé com us heu fet, però bueno, bé, els mèrits aquí, a primera fila i a última fila, bé, però tinc el que tinc i per tant no puc donar-hi masses voltes. Dic, com que la història de les nacions l'escriuen i la difonen per tots els mitjans els que són més propers als vencedors, grups, estats o sistemes vencedors, la història dels grups o països sense estat propi és o bé una història oculta, amagada, o senzillament no existeix. O bé és una història on són molt fàcils les manipulacions o les falsificacions. Ernest Lluch va titular el 1996 un llibre seu, La Catalunya vençuda del segle XVIII. El 1999, 3 anys després, va publicar Les Espanyes vencides del segle XVIII. Per a molts que són els rengles dels vencedors, ni la Catalunya vençuda ni les Espanyes vençudes no han existit mai, car seríem davant l'èxit d'un bàndol, el de la Casa dels Bourbon, que s'identifica amb l'èxit del conjunt. A final del 2013, però, després dels referèndums municipals per la independència de 2009 i de la Via Catalana de 11 de setembre, aquella Catalunya del 18 no sembla tan vençuda, car, a desgrat de les fortíssimes derrotes de 1714 i de 1938, i doncs del predomini de la historiografia dels vencedors, la societat catalana ha demostrat la seva capacitat no únicament per sobreviure, sinó també per atraure a milers de persones de tot el món. Justament, la falsificació de molts episodis i d'etapes senceres de la història catalana és resultat d'una mala explicació d'aquest èxit. Ben mirat, les explicacions més freqüents no serveixen al cas català. Ni estat-nació propi, ni gran banca, grans empreses, ni recursos naturals, ni colònies, ni església nacional, ni model revolucionari francès o anglès, ni model confederal suís, d'on la facilitat per a fer circular la falsa idea de que la monarquia absoluta de 1714 i tot el que segueix, o de que la Constitució de 1812 o el 78 han estat un motor per a la societat i l'economia catalana. Desfer aquestes simplistes i falses explicacions, però, no és fàcil. Tornem-hi, perquè el pes de la historiografia dels vencedors ha estat gran. Hi ha un primer negacionisme detectat molt abans de 1714
en el llibre explicat pel... en el llibre Los Colloquis de la insigne ciutat de Tortosa del cavaller Cristòfor Despuig. Cristòfor Despuig conclou, després per exemples, dient: «Los castellans, per donar-nos lo que és nostre, per no donar-nos lo que és nostre, no sols ho volen ignorar, mas volen-t'ho negar. Ni l'expansió per la Mediterrània ni l'Atlàntica són castellanes», explica Despuig, «i les batalles contra l'Islam, cito, amb la força de la nostra nació les han superades». Exemples: el 1010, l'expedició a Còrdoba, cito, «amb la potència e indústria del comte en Ramon Borrell se guanyà». El 1147, la presa d'Almeria, «lo comte de Barcelona Ramon Berenguer IV la feu». El 1177, la ciutat de Cuenca, «lo rei Alfonso d'Aragó a soles la conquista». El 1212, la batalla de les Naves de Tolosa es guanyà amb lo consell, esforç i valentia del rei Don Pedro d'Aragó, primer d'aquell nom, etc. El 1492, lo regne de Granada jamai s'hagués pogut conquistar fins que el rei d'Aragó, Don Fernando II, li ha posat les mans. Segons Despuig, la nació castellana quasi mai no ha sabut eixir de sos termes. En canvi, Sicília, Sardenya, Mallorca, Menorca, Eivissa, Còrsega i el regne de Nàpols, que el rei Don Alfonso d'Aragó conquistà, i la jornada que Ramon Muntaner escriu que feren els catalans a Constantinople. D'altra banda, Cristòfor Despuig assenyalà també qui fou el protagonista inicial de l'aventura americana. Diu: «La jornada de les Índies del mar Oceano, amb pròspera fortuna del rei Don Fernando d'Aragó, per manament i ordre del qual se començà, ha d'atribuir-se no gens a castellans». Després de 1714, això és segle XVI, malgrat la fortíssima repressió, la historiografia catalana segueix fent via. Ha de canviar de vehicle lingüístic, però jo ho havia fet abans amb, per exemple, el 1685, un text tan interessant com «Crisi de Catalunya» de Manuel Marcillo. És més barcelonesa que catalana en les mogues de Campmany, però no hi ha realment contraposició Barcelona-Catalunya. La història catalana s'escriu en part des de Viena, en Francesc de Castellví, però alhora alguns textos historiogràfics catalans estaran dedicats a altres regions del món, des de la conca de l'Orinoco amb Josep Gomilla, les terres de Califòrnia amb Miguel Constansó, o de Louisiana amb Esteve Rodríguez Miró, o l'evolució de la història de la civilització europea amb la gran obra de Joan Andrés i Morell, escrita en llengua italiana. Els historiadors catalans de 1914, 1980, 2014, però, no han tingut al darrere unes estructures acadèmiques properes i pròpies de llarga durada, ni públiques ni privades. La recuperació de la Uni de Barcelona mitjans segle XIX i d'ençà el 80 de les altres universitats que havien estat suspeses també el 1914 no ha tingut com a marc, aquesta recuperació com a marc, la camisa de força de l'Estat espanyol i dels seus funcionaris. La Reial Junta de Comerç Setcentista, que va produir les memòries de Campmany, però després del 19 i el 20 el món de les grans empreses catalanes ha tingut molt menys interès per fer res semblant. Sortosament, als anys 1920-30 i abans, alguns joves europeus amb una certa formació acadèmica, com Pierre Vilar, Marcel Chevalier, Jean-Jacques Bertrand, Georges Delshaubes, Anton Sieverer, Fedor Gans, Gertrude Richter, Julius Reichenhain, Gonçal de Raparàs,
John Langdon Davis o Marc Bernard van estar atrets per la societat, la cultura i la història catalanes. Només un exemple. D'això n'hem fet una comunicació amb Francesc Cartal. L'austríac Anton Sieberer és autor, segons Jaume Vicens, del millor llibre sobre la qüestió catalana. És un llibre publicat per primer cop a Viena el 1936, amb el títol Catalonien gegen o gegen Castilien, en front, reeditat a l'any següent també a Viena amb un nou títol, Spanien gegen Spanien, traduït i editat a Ginebra, Espanya contra l'Espanya, traduït per Jordi Aqué i publicat a Mèxic a l'any 1944 amb el títol Espanya frente a Catalunya. Gràcies en part a aquests joves europeus i contra tota previsió s'ha anat construint el relat històric català, un relat que d'ençà 1983 ha anat passant dels llibres en paper a les pantalles televisives i al món digital i ha anat ampliant les significacions en espais històrics. Amb tot, el pes de les falsificacions i omissions de molts episodis, de molts períodes i de molts fets singulars de la història catalana segueix sent un pes feixuc. Repassem-ne alguns exemples. 1. L'imperi medieval català. La Generalitat de Catalunya, la Confederació Catalana-Aragonesa d'Estats i l'imperi català comercial medieval renaixentista a la Mediterrània no han entrat els llibres i atles d'història espanyols i europeus. Alguns destaquen l'Atlas Català, una de les joies de la vida nacional de França, però la Hansa Nòrdica, que segons Fedor Gans eren uns salvatges, ocupa el lloc dels consolats de mar, i Venècia i Gènova fan quasi invisibles Barcelona, València o Palma. En canvi, curiosament, a les veus de la Wikipedia en anglès, Confederation i Crown of Aragon, la Corona d'Aragó és considerada amb raó la primera confederació política de la història. Ocupa el primer lloc dins d'una llarga llista de confederacions de totes les èpoques i de tots els continents. El Renaixement i el primer sistema món. La participació catalana al Renaixement europeu és o molt poc coneguda o és envoltada de suspicàcies. Els Borja, per exemple, són acusats obertament del mateix que podrien ser acusats tots els prínceps militars i grans eclesiàstics del Renaixement. I no totes les dames renaixentistes, per cert, tenien l'extraordinària bellesa de Lucrecia Borja. La definició del primer sistema món de la història, amb els Borja del pontificat, no ha estat reconegut fins fa molt poc. En una declaració recent de la UNESCO, l'extraordinari document català que distribueix el món a partir d'un meridià ha estat inclòs dins la llista de textos que constitueixen la memòria escrita de la humanitat. El coneixement de la qualitativament important participació catalana, mallorquina, valenciana a les empreses de la descoberta europea de les costes atlàntiques d'Àfrica, del nou món americà i de les illes i corrents del Pacífic ha anat topant en diversos murs. Ni Colom, ni els Cabot, ni Galí, ni Urpí, ni tants altres han estat incorporats a les llistes de personalitats d'arrels o d'origen català, i l'interès per la feina de figures tan interessants com Ramon Pané, Bernat Buil o Miquel de Ballester han estat mínims. Continua també la ignorància, i vaig saltant una miqueta,
després del 1492, amb la participació catalana en el que se n'ha dit la transformació europea de les Amèriques. Una transformació en tots els àmbits, començant per l'agroalimentari. Costa trobar textos que expliquin el paper dels catalans en la introducció a Amèrica de conreus tan centrals com la canya de sucre, el blat, el cafè, la vinya o les carxofes, o a Austràlia del tomàquet, o a Hawaii de la pinya dita americana. La transformació d'Amèrica fou paral·lela a la transformació d'Europa. Tal com explica Karl Marx al capítol 25, el darrer, del volum primer del Capital, en molts aspectes aquesta transformació fou inversa. A les colònies americanes s'observaria, diu, una transformació constant dels treballadors assalariats en treballadors independents, que en comptes de treballar per al capital ho fan per a ells mateixos i que s'enriqueixen ells en comptes d'enriquir el senyor capitalista. Molts dels emigrants catalans a les Amèriques van protagonitzar justament aquest procés, on, seguim llegint aquest capítol 25, el treballador assalariat d'avui, demà serà un pagès o un artesà independent que treballarà pel seu compte. El sòcol d'una de les 400 cúpules del centre de Buenos Aires, que correspon a una casa de pisos de lloguer de 1907, és possible llegir, ho he vist, ho he fotografiat, no ho he vist en directe, un text breu català amb grans lletres que diu: no hi ha somnis impossibles. Aquests somnis jo m'imagino que és bé el de molts d'aquests catalans de les Amèriques esdevinguts productors independents. Haig d'anar saltant una miqueta, però entre 1812 i 1874 molts sectors de la societat catalana participen en les lluites per substituir un imperi amb problemes com l'hispànic per un estat liberal. Per exemple, a l'any 1855 un ministre del govern central, el senyor Antoni Ros de Olano, amb arrels empordaneses també, posarà en marxa la creació a cada capital de província espanyola de dues institucions bàsiques per a la modernització d'Espanya: les escoles normals de mestres i les escoles de comerç. Ara, el darrer terç del XIX, els sectors més conscients de la societat catalana descobreixen que l'estat liberal espanyol, que tant han contribuït a crear, els és contrari. Els primers càlculs sobre la discriminació fiscal dels catalans són els de Ferran Alsina, 1893, Guillem Graell, fins avui. El 1903, Pompeu Gené diu: el centre voldria que Catalunya hagués només l'honrat obrer, l'home adotzenat, útil, laboriós, ocupat i hàbil en especialitats, màquina de fer diners per tal de que l'Estat agafi el que necessiti per enriquir ministres i per mantenir de classe de les dues Castelles d'Andalusia i d'altres províncies. Sortosament, explica Pompeu Gené, la realitat és una altra i al costat de l'obrer Catalunya té, a més, homes de ciència, artistes i cavallers de l'ideal. El 2013 sembla que finalment s'ha produït l'importantíssim encontre entre els honrats i laboriosos obrers catalans que fa més de 100 anys que paguen molts impostos i els cavallers i les dames de la ciència i de l'ideal. Passo a l'última pàgina. Sí, però no voldria...
deixar-me-les. La historiografia catalana va explicar als anys 70 del segle XX la fallida de la monarquia absoluta espanyola, Fontana, el fracàs de la revolució industrial a Espanya, Nadal, la crisi del model liberal espanyol, Maluquer, i tots els seus epígons i continuadors espanyols, sense saber-ho, han posat la base de l'independentisme no nacionalista dels anys 2010. Perquè van presentar la feblesa de les estructures del pas a l'estat liberal espanyol i la buidor del nacionalisme espanyol. A partir de la crisi del 2008, aquesta feblesa de l'estat s'ha fet més evident, perquè l'estat espanyol és incapaç d'acarar-se a les grans empreses monopòliques per evitar els continuats augments dels preus i les falles constants dels subministraments d'electricitat, aigua, telèfon, petroli, gas, ferrocarrils, autopistes. D'altra banda, el Banc d'Espanya no ha actuat per protegir una plaça cau de l'economia catalana del segle XX, el sistema de caixes. L'estat espanyol, doncs, no serveix a les empreses i a les famílies catalanes per aturar el que s'ha dit convencionalment crisi del 2008. De fet, una de les darreres falsificacions de la història catalana ha estat la de fer derivar l'independentisme català del segle XXI de la tradició del nacionalisme sobiranista que té les seves arrels en la historiografia liberal romàntica del XIX. Això significa que els falsificadors no volen saber que molt abans de 1714 la hisenda de la Generalitat i la del Consell de Cent eren més importants que la del virrei, ho va explicar Eliot. O que el 1899 el que se'n va dir primer moviment gremial i després tancament de caixes va ser una forma de protesta contra l'afany expoliador de l'estat central. Però és que, a més, els falsificadors no saben o no volen entendre que sota la dictadura totalitària del 39 a Catalunya es dibuixen unes formes originals de lluita transversal, pacífica i massiva. Una lluita que va ser el motor dels canvis polítics a Catalunya i també a Espanya. Aquestes formes originals de lluita han estat molt poc estudiades pel món acadèmic, però sí que se sap que foren decisives per a fer avançar la democràcia. A partir de 1976-82, les mobilitzacions ciutadanes i les iniciatives empresarials catalanes han continuat, serpentejant tot tipus d'esculls, cercant complicitats, evitant els xocs entre classes. En alguns moments s'han expressat amb molta claretat, per exemple, amb el no de Catalunya a la OTAN al referèndum de 1986, en el que els grans partits demanaven el sí, o en la gran manifestació de febrer de 2003 contra la guerra d'Iraq. A partir de 2009, i coincidint amb l'esclat de la crisi de 2008, aquestes mobilitzacions han quallat amb la idea sobiranista de la independència. Sembla que segueixin aquells últims versos de l'Oda de Barcelona de 1967 del poeta Pere IV que fa: Barcelona, treballa, calla, malfia't de la història, somnia-la i refés-la. Moltes gràcies, i tant per la ponència, per l'esforç de puntualitat, que he de dir que és comú a tots els ponents, o sigui que tinc uns ponents molt disciplinats. Sembla que estiguem en un país protestant, eh? Però és una,
una autocontenció calvinista.